David Coromines, jugador de la Penya Encarnada, un plaer estar amb tu avui. Cristian Garcia, jugador de la UE Santa Coloma, benvingut, un plaer estar aquí amb tu. Doncs seguim amb la prèvia d'aquesta Copa Constitució. Estem amb Josep Gómez, porter del Futbol Club Santa Coloma. Benvingut, Josep, gràcies per estar amb nosaltres. David Coromines, jugador de la Penya Encarnada, un plaer estar amb tu avui. Explica'ns una mica la Copa Constitució, el pròxim repte de l'equip, com ho viviu? Bueno, gràcies a vosaltres per fer-ho públic, això que sempre és molt maco. Bueno, plantegem el partit amb molta il·lusió, amb ganes de jugar-ho i després de l'aturada aquesta de Nadal que es fa una mica llarga, doncs fer-ho contra el Futbol Club Santa Coloma doncs encara motiva més, no? Què t'anem a dir? Tema la Copa Constitució. Al final és una oportunitat també per aquells clubs que no tenen l'oportunitat de competir la Lliga poder classificar-se per Europa. També és un repte, no? Que amb menys partits tens la possibilitat aquesta de mirar una mica en un objectiu molt, molt gran. És un objectiu per a vosaltres, Europa, o primer és la Copa i després ja pensar en aquest somni? Bueno, nosaltres sabem que des del principi vam anar partit a partit, vam començar bé, jo crec, vam estar a dalt en moltes jornades, el que passa que en l'últim mes ens hem desinflat una mica i el que volem fer és capgirar-ho. Però això no treu que a la Copa, com bé dius, són 3 partits que pots accedir-hi guanyant-los i què més fàcil que aquests 3 partits que no pas una lliga sencera. I tant. I parlant del rival una mica, el Futbol Club Santa Coloma, un equip també que ha canviat d'entrenador, un equip que estava lluitant fa poc a Europa per entrar a la Conference League. És un rival dur, però per a vosaltres no hi ha res impossible, no? Bueno, sabem que serà complicat, sabem contra qui ens enfrontem, però bueno, també sabem que nosaltres tenim les nostres armes, que ja els vam guanyar a la Lliga i que podem fer-ho a la Copa. Al final, en un partit jo sempre dic que s'igualen molt les forces i que pot passar de tot, no? I mira, per anar parlant una mica de la Copa, què té d'especial aquesta Copa? És a dir, hem vist també un format ara que hi ha equips classificats ja per quarts, hi ha alguns que heu de jugar una ronda prèvia. Per què és tan especial aquesta Copa Constitució? Per què a tothom li agrada tant? Bueno, m'imagino perquè hi ha molt de morbo, al final tothom pensa igual, que són 3 partits, que si els guanyes pots accedir a Europa i la veritat que en el grup aquest anomenat de la mort, en el qual nosaltres hi estem, ja no dic per grup sinó per les eliminatòries, doncs que maco, no? Poder-te enfrontar i si pots anar avançant eliminatòries doncs és molt maco. Jo crec que aquest format és espectacular per seguir-la, per viure-la i per estar amb les dates que han posat també amb les eliminatòries, doncs et dona molt de temps per preparar-les i al final això també és bo per l'espectacle. El fet que sigui també un partit és encara més emocionant? Sí, per suposat. Això, com ara a Espanya, que s'està fent des de fa un parell d'anys el sistema aquest de Copa, ho poses més emocionant. Com bé he dit abans, a un partit pot passar qualsevol cosa i al final això també ho sabem els jugadors, que ho tens tot molt més a l'abast. Mira, per anar acabant una miqueta, jo vull que et mullis una mica. Veus a la Penya Encarnada guanyant la Copa Constitució, David? Jo sempre, sí, i tant que la veig guanyant. Cristian Garcia, jugador de la UE Santa Coloma, benvingut, un plaer estar aquí amb tu. Parlem una mica de la Copa Constitució, el nou repte ara que teniu aquesta setmana, que jugareu contra el Carroi. Explica'ns una mica com afronteu aquest partit. Bueno, crec que és una via més ràpida que la Lliga, no? Per l'objectiu que tenim. I bueno, l'afrontem amb la màxima responsabilitat perquè l'any passat vam caure a la primera ronda i aquest any volem la Copa, com la Copa de la Lliga. Sí, ara que parlaves de la Lliga,
aneu realment com un tir, aneu primers allà fent una molt bona temporada. Aquesta Copa us molesta una mica? És a dir, teniu realment l'objectiu de la Lliga i com aneu primers, doncs ara no acaba d'entrar al top bé la Copa, o tot el contrari, el que comentaves, no? Que és una via més ràpida per entrar a Europa i doncs és un altre objectiu també? Sí, bueno, jo crec que l'objectiu al principi era anar a Europa i la veritat que, bueno, no pensàvem que estaríem allà dalt de líders, però bueno, allà estem i la Copa, bueno, és el que et dic, és la via més ràpida per anar a Europa i si ens molesta, doncs ara no, és una molèstia bona, no? Com diuen, però jo crec que bueno, que ho tenim que afrontar com el que et dic, anar per ella i arribar a la final i intentar guanyar-la. Això que comentaves, la via més ràpida, són, si no m'equivoco, 3 partits, 4. Al final, doncs, amb 4 partits pots jugar a Europa. És aquesta la màxima motivació de la UE Santa Coloma, ara mateix? Ara mateix jo crec que és la Lliga. Jo crec que ara mateix, veient ja la primera ronda que hem fet, doncs crec que ara ja és la Lliga, lluitar per la Lliga. Però l'objectiu és Europa, des del principi. Però com et dic, la Lliga ara està molt bonica i la veiem molt a prop. I parlem una mica també del rival, el Carroll, un equip que no està fent tampoc la temporada més bona, però realment és un equip que a un partit és competitiu, que al final tots els equips aquí a Andorra doncs, estan demostrant que poden ser competitius a un partit. Com l'afronteu, el partit? Bueno, amb el màxim respecte, perquè és una altra competició. A la Lliga no poden estar molt bé, però ara estan reforçats amb jugadors de fora i crec que ens ho posaran difícil perquè la Copa és el que tu dius, un partit que és vida o mort i jo crec que per ells també és la via que tenen per fer alguna cosa xulo, no? Sí. I això que comentem, no? Que és un partit, també és una mica l'al·licient d'aquesta Copa, és a dir, que a un partit doncs, tothom pot guanyar tothom i realment, doncs, home, són 3 partits, pots guanyar i el que anem comentant, no? Fins ara d'anar a Europa. Tu creus que tots els equips tenen una extra motivació i el que tu comentes, potser en lliga regularitat doncs et costa tenir més, però al final contra qualsevol equip a un partit et pots plantar allà i lluitar per Europa. Creus que això també és un al·licient aquesta Copa Constitució que jugui un partit? Sí, bueno, jo crec que els equips que els costa més ser regulars, ser continus, no? El rendiment, doncs crec que a la Copa doncs, ho poden fer bé perquè, bueno, és el que tu dius, un partit i a un partit et pots guanyar qualsevol. I més els rivals, petits entre cometes o amb menys punts de la Lliga, tenen més ganes que mai a la Copa. I, de fet, també per la UE, vosaltres l'any passat no vau fer tampoc un gran paper a la Copa, no? Caient a les primeres, però per això també creus que per vosaltres també, a més, és un al·licient de voler demostrar d'ell som capaços de competir, com ho estem fent a la Lliga, i a més també lluitarem per la Copa i som l'equip ara mateix imbatible aquí a Andorra? Bueno, nosaltres des de la humilitat i del treball doncs intentem fer-ho el millor possible, no? S'estan donant els resultats, jo crec que des del principi ja vam treballar molt bé a la pretemporada i és el que et dic, nosaltres ara ja fins al final a tope, modo cohete, com diuen, i ja si ens paren, que ens parin ells, nosaltres no pararem. I en aquest partit, ara en aquest cap de setmana, no tindreu a un dels jugadors que està més en forma, que està a la Copa d'Àfrica, l'Obama. No sé també com afecta això l'equip, si és una baixa molt important, si no, com afecta que els jugadors se'n puguin marxar en aquestes competicions? Bueno, no et diré el típic de que se'n va un i tenim un altre, no, perquè l'Obama tothom la sabem, però segurament que el jugador que estigui al seu lloc, que no, jo no jugué perquè està l'Obama, doncs tindrà més gana de demostrar el míster i d'ajudar l'equip. Això segur. El rendiment potser no és el mateix, però ajudar l'equip segur. I per anar acabant, Cristian, aquesta Copa, no sé si et veus guanyant-la o no, no sé si ara mateix et pots mullar una mica i dir si la UE guanyarà aquesta Copa Constitució. Què vols que et digui? Segur. No, per ella, segur. Doncs seguim amb la prèvia d'aquesta Copa Constitució. Estem amb Josep Gómez, porter del Futbol Club Santa Coloma. Benvingut, Josep. Gràcies per estar
amb nosaltres. Primer de tot, com valoreu aquesta Copa Constitució? Un repte també per vosaltres. Aviam si ens pots fer una mica un petit resum de com enfronteu el partit. Bueno, jo crec que la Copa d'Andorra agrada a tots els equips i a nosaltres el primer. Jo crec que és el camí més curt per anar a Europa. Crec que és un al·licient per a tots els equips i per nosaltres també. Poder avançar rondes i poder arribar a la final gairebé t'assegura poder competir a Europa la pròxima temporada i crec que en aquest sentit la Copa té molta importància. Sí, de fet, tots els que estem parlant dels equips ens comenten una mica el mateix, no? Que el valor de la Copa, més enllà de la pròpia Copa, és que també et dona aquest accés a Europa, que segurament és l'al·licient principal. Vosaltres aquest any ja heu competit a Europa, ho heu fet de molt bona manera, passant fins a gairebé l'última ronda de la Conference League. És per vosaltres el repte més important d'aquesta temporada, intentar classificar a Europa? Sí, bueno, jo crec que amb l'equip que tenim i amb l'aposta que s'ha fet, més que el repte, crec que tenim gairebé l'obligació, que després és futbol i poden passar moltes coses, però que tenim l'obligació de tornar a repetir la classificació per Europa, ja sigui per la Lliga, sent campions, que és un objectiu, o sent segons, o apurant la Copa i arribant fins a la final de Copa, intentar guanyar aquest trofeu que dona molt de prestigi, que és una competició molt maca, perquè és a partit únic, sempre jugues amb tot, amb la intenció de guanyar, no de guardar-te res, i crec que és un torneig molt bonic. Justament ara comentaves el tema del partit únic. Creus que també és un al·licient d'aquesta Copa Constitució? És a dir, que ara, per exemple, vosaltres jugueu contra el Penya Encarnada, que és un equip que s'ha reforçat molt bé ara en aquest mercat, no, d'hivern, però que, si més no, a un partit tot pot passar, no? I al final és una mica també lo maco d'aquesta Copa Constitució? Sí, és molt maco, està clar que per equips pot ser més, entre cometes, més petits, com som la Penya, el Pas, l'Ordino, etc. Jo crec que és una competició, diguem, fetitxe, no?, d'aquests clubs, perquè a partit únic, com dius, és futbol, tot pot passar, un partit, s'han reforçat molt bé, és un equip que ha fet una molt bona primera fase de Lliga, que et pot competir de tu a tu, ja ens va guanyar 1-0 a la Lliga, i crec que per ells és l'opció més interessant per poder arribar a Europa, si és el seu objectiu. Sí, perquè si més no són 3 partits, no? Gairebé 3-4 partits per classificar-te a Europa i que al final és el que tu comentes, a un partit, no? Pots guanyar realment a qualsevol equip, ja us han guanyat aquest any, s'han reforçat molt bé i crec que és una de les sorpreses, no?, d'aquesta primera volta, potser el Penya Encarnada. Sí, és un equip que ha canviat molt envers de l'any passat, que em sembla que fins i tot tenen nous propietaris que han invertit, que és un equip que té molt gent de fora, que han fitxat jugadors de renom a Catalunya i bueno, és un equip a tenir en compte tant per la Copa com per la Lliga com per el dia a dia. Jo crec que ho han demostrat aquest any amb una mica d'altibaixos, potser en partits millors i partits pitjors, però que és un equip que s'ha de tenir molt en compte tant per la Lliga com per la Copa. Sí, i parlant una mica també del Futbol Club Santa Coloma, vosaltres, el vostre equip, heu patit molts canvis durant aquesta temporada, vau començar amb un entrenador, ara en teniu un altre. Parla'ns una mica com arriba l'equip després també de les vacances de Nadal a aquest partit de la Copa Constitució. Bueno, sí que hem patit molts canvis i ha marxat un entrenador que tenia una manera de fer i una manera de jugar i ara estem un altre que té una manera totalment diferent de jugar i crec que ara ja hem tingut el temps per adaptar-nos a la seva metodologia, per adaptar-nos al que ens demana i crec que a partir d'ara es veurà probablement la millor versió del Futbol Club Santa Coloma. Això espero, que s'està entrenant i treballant per això i bueno, està clar que hem patit canvis, però crec que l'equip està més que preparat per afrontar aquest últim tram, segona meitat de temporada, tant sigui la Copa com la Lliga, per poder disputar tots els partits i intentar arribar al més lluny de tot en totes les competicions. Ara que comentaves això d'arribar al més lluny possible a totes les competicions, òbviament la Copa crec que és un objectiu per a vosaltres, tu mateix ho has comentat. De cara a la Lliga, ara mateix es veu la UE molt forta, està realment fent passos endavant i apropar-se al títol. Quines opcions té el Futbol Club Santa Coloma? Perquè és veritat que no heu començat de la millor manera la temporada, però ara amb els canvis i tot, a poc a poc esteu traient resultats, de fet vau guanyar contra ells. Com valoraries aquest segon tram de temporada? Bueno, crec que la Lliga ara mateix està molt igualada. Sí que és cert que la U
ha fet un primer tram de lliga espectacular, per això arriben líders i amb un avantatge sobre nosaltres i sobre l'Inter. També crec que l'Inter té un equip amb molt de renom i amb molta qualitat que segurament arribi a estar a dalt, i probablement nosaltres també tenim molt a dir en aquesta lliga. Crec que és una lliga molt igualada, que es disputaran tots els partits. Crec que hi ha equips, com t'he dit abans, com el Paz, l'Ordino, la Penya, que disputaran tant a l'Inter com a la UE com a nosaltres aquests partits, que no seran fàcils de guanyar. I després crec que haurà una lliga, probablement per el descens, totalment diferent, que també serà molt igualada per la part de baix, que lluitaran entre ells i intentaran segurament plantejar els partits i de la millor manera possible contra els equips de dalt, però crec que serà una lliga una mica diferenciada amb aquestes tres zones, no? Una zona de dalt, una zona intermitja i una zona de baix. Però sincerament crec que els de dalt estem molt igualats, que serà una lliga que probablement, possiblement, la UE tingui un comodí o l'Inter tingui un comodí del qual nosaltres ara mateix no disposem. Però bueno, nosaltres crec que estem mentalitzats i estem fent una molt bona feina per iniciar ara mateix la segona volta de la lliga, la segona part de la lliga de la millor manera possible, d'intentar apropar-nos al lideratge, i amb això estem treballant, i aquesta és la nostra idea. I tornant una mica ara a la Copa Constitució i per anar acabant, creus que el Futbol Club Santa Coloma és el favorit per guanyar aquesta Copa Constitució? Bueno, a veure, segons ha anat el sorteig i les dues parts del quadre, crec que probablement l'Inter arribi, entre cometes, perquè el futbol mai se sap, probablement l'Inter arribi amb facilitat a la final. I després jo crec que per la nostra part hi haurà partits difícils i hi haurà partits molt competitius, i bueno, en teoria nosaltres tenim una plantilla feta per guanyar tots els títols, o per a mínim intentar-ho, i amb això et dic que estem treballant dia a dia, i està clar que l'objectiu és arribar al més lluny possible, i el més lluny possible és jugar a la final. En cas de guanyar-la, què faria David Coromines? Bueno, a part de celebrar-ho amb tothom, bueno, al final tu competeixes per guanyar. Al final sí que és veritat que hi ha anys doncs, que veus més possibilitats, hi ha anys que veus menys. Jo crec que estem preparats com a equip doncs, per que no anar superant eliminatòries. Si no cregués que la poguéssim guanyar, jo crec que malament aniríem, però vist l'equip, vist els companys i vist tota la feina que portem des de principi de temporada, jo crec que sí que les tenim totes per poder, sí. Doncs queda enregistrat, que la festa i de guanyar la Copa, David Colomines es compromet. Doncs, David, moltes gràcies. Esperem que tingueu molta sort i aviam si ens podem tornar a veure aviat celebrant aquesta Copa Constitució. Tant de bo sigui així, gràcies a vosaltres. Gràcies, David. I si la guanyeu, què farà Cristian García? Lo que vulguis. Lo que vulguis. Si t'haguessis d'amullar... Imagina't, lo que vulguis. Doncs queda escrit, aquí que Cristian García farà el que nosaltres vulguem si guanya la Copa Constitució la UE Santa Coloma. Doncs moltíssimes gràcies, Cristian. Esperem que pugueu passar a ronda i aviam si la UE pot classificar-se per Europa guanyant aquesta Copa Constitució. Ho intentarem. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Merci. En cas de guanyar el títol, per anar acabant, Josep Gómez què farà? Bueno, jo sincerament no sóc una persona de molt celebrar, sí que soc molt competitiu, m'agrada jugar, m'agrada competir, m'agrada molt guanyar, i després la celebració segurament el deixi que la batuta els portin els meus companys. Doncs queda escrit, queda escrit. Moltíssimes gràcies, Josep. Esperem que passeu la primera ronda i aneu passant rondes i aviam si el Futbol Club Santa Coloma s'emporta aquest títol de la Copa Constitució. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu.